La importància de la venda de proximitat. Recordeu com els nostres avis solien dir «anem a plaça» i allà hi sentien «manat de cebes tendres a 10 pessetes». Aquestes paraules ens porten a una època en què comprar productes locals era una pràctica comuna. Aquesta antiga pràctica està tornant a guanyar terreny. I per què? Però què és exactament la venda de proximitat? És una pràctica que ens convida a comprar productes a una distància relativament curta del lloc on són produïts. Aquesta idea es basa en la promoció de la proximitat geogràfica entre els productors i els consumidors. I quins avantatges en traiem? La proximitat geogràfica ens permet gaudir de productes més frescos i de millor qualitat, ja que no han de recórrer grans distàncies abans d'arribar a la nostra taula. La proximitat cultural. La venda de proximitat es relaciona amb la preservació de les tradicions i la cultura local. Els aliments que es conreen a cada zona configuren la gastronomia del lloc, creant una identitat pròpia i autèntica. La diversitat de productes. Els petits productors juguen un paper important en la preservació de les variacions i les espècies vegetals que s'adapten a les condicions particulars de les seves àrees de cultiu. Això es tradueix en una riquesa gastronòmica excepcional, ja que cada zona pot oferir productes únics i deliciosos que reflecteixen les seves pròpies tradicions culinàries. La sostenibilitat. La venda de proximitat es considera més sostenible des d'un punt de vista ambiental. Redueix la necessitat de transport de llargues distàncies, la qual cosa significa menys emissions de gasos contaminants i una petjada ambiental més petita. Ens connecta amb la nostra comunitat. Fomenta una relació més estreta entre els productors o proveïdors i els consumidors. Aquesta interacció directa pot contribuir a crear un fort sentiment de comunitat i confiança. Finalment, donar suport a la venda de proximitat ajuda a estimular l'economia local. Així que la propera vegada que vagis de compres, recorda la importància de donar suport als negocis locals i fer compra de proximitat. Tots podem fer la diferència.